Creació d'una pràctica de realitat augmentada a Marlupa. Una vegada que estiguem registrats, haurem d'estar dins d'Estudio, Arlupa Studio, crearem una experiència. De les opcions que tenim, senyalarem la primera, que serà a partir d'un marcador. Una vegada que entrem aquí, escollirem què volem que ens surti a sobre del marcador. En aquest cas, escollim un vídeo del YouTube. On tenim tot aquest espai per posar les informacions, li posarem un títol, escollirem el vídeo, posarem una descripció, etc. Aquí tenim un vídeo, estem fent un exemple a partir d'un vídeo de Rothko i d'una imatge del mateix artista, com una possibilitat d'enfocar una imatge d'un quadre i que ens doni més informació. Aquí posem el vídeo, posem el títol, posem la descripció i li posarem una imatge. La imatge serà el marcador que dispararà el vídeo quan l'enfoquem amb l'app d'Arlupa. Aquí estem buscant la imatge, una imatge qualsevol d'algun quadre de Rothko, imatge sempre lliure de drets, la baixem i aquesta imatge serà la que ens activarà el vídeo una vegada que el tinguem tot en marxa i funcioni correctament. Aquí ho tenim tot ja, tenim el vídeo, tenim la imatge, tenim la descripció, tenim el títol i passem al següent, que serà ja passar a situar-ho el vídeo damunt d'aquesta imatge. Ho deixem així, podríem modificar-ho per fer-ho més gran, més petit, més amunt, més avall, i passem a l'últim pas, que serà publicar-ho. Això no es publica instantàniament i haurem d'esperar més o menys 24 hores. Ara estarà dins de l'apartat de projectes que s'estan creant, però d'aquí a poc rebrem un correu que ens diran que està fet. Un cop que ens hagi arribat el mail conforme està verificat, obrirem la nostra aplicació i en el menú, a la barra inferior que tenim al nostre mòbil, escollirem l'opció d'escanejar. Ens posarem davant de la imatge que és el marcador que hem seleccionat i allà ens apareixerà el vídeo que hem seleccionat perquè ens surti a damunt de la imatge. És molt senzill, és molt instantani i no hi ha problema.